Jaume Reixac és el director del Triangle. En qualitat de periodista, la seva valentia, la seva defensa de la llibertat d'informació, de periodisme, en pro de la veritat, amb treballs tan destacades com la seva investigació per la conversió del cas Pujol o Sánchez Camacho, entre d'altres, que de fet va tindre que pagar al Triangle uns certs diners, però endavant amb el periodisme de veritat, de ser en pro i sobretot que treballa per la veritat, no? I moltes gràcies per estar, per acompanyar-nos. Jaume. Moltes gràcies. Seré breve. Bé, jo soc de la generació i de la era Gutenberg, vol dir que jo em dedico a escriure. Per tant, doncs, és una vocació que s'expressa, en el meu cas, a través d'una publicació que fa 28 anys que existeix, Gota Malaia, cada setmana, pam, pam, i fotent-li canya a la vida política, a la corrupció, a les irregularitats, als desastres mediambientals que també hi ha a Catalunya, perquè molt sovint ens podem pensar que els desastres i que les injustícies i que les desigualtats només són fora d'aquí, però tot ve d'aquí. Jo crec que si no fóssim com se'ns ha volgut creure que és el nostre benestar, fora de les nostres fronteres no patirien el que estan patint per culpa nostra. I per tant també s'ha de fer combat aquí, i això és el que he fet des de fa 28 anys amb aquesta publicació, i òbviament hem tingut represàlies judicials, hem tingut tot tipus de problemes per poder tirar endavant, però també hem anat liquidant a molts corruptes i a molts polítics que no mereixien ser on eren, i el combat continua. Jo quan era petit volia ser periodista, continuo sent periodista. Tinc alguns anys, però l'esperit és absolutament jove, i si em permeteu, jo voldria donar-li aquest premi a un company de la publicació, perquè ara hem començat una petita divisió audiovisual dins de la nostra revista, i ha començat l'Àngel, que és un noi jove, que segur que s'ha inspirat moltíssim amb el que ha vist, i això és un bon motor perquè la canya que tenim a dins la puguem transmetre, perquè la flama ha de passar, i jo aquest premi que em doneu, amb el vostre permís, li dono a ell perquè continuï amb l'esperit que vosaltres representeu, que jo represento fent una publicació en paper, i que ha de continuar, perquè el món el canviarem. Informar per transformar és aquesta la nostra visió de la feina que fem, del nostre compromís, per això ens llevem, per això lluitem, i això no para, i guanyarem. Moltes gràcies. Això és per tu, perquè continuïs. Gràcies.